mà, amb una bella màquina d'escriure i molta inexperiència. Més pobre que una rata, amb ganes de descobrir la vida. Els ulls tristos de Selim es varen obrir exultants al arribar al màgic món de Montmartre. C'est pas pour moi, offre-moi la tour Eiffel, je me ferai quoi, papada, papada. Je veux l'amour, la joie, de la bonne humeur, ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur, moi je veux crever la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés, bienvenue dans ma réalité. Mira quina xica més guapa i negra que acaba d'arribar. Una altra escriptora que ve així amb ganes de triomfar. Sí, però sense un euro a la butxaca, segur. I més pobra que una rata. Vinga, guapa, compra una floreta. Aconseguiràs l'amor i tindràs molta sort. Moltes gràcies, jove. Són 2 euros. Jo no puc. Ja m'ho vaig dir. Una altra bohemia al barri que no tenemos que haver portat. Wow, magnífic, meravellós. Aquestes pintures són brillants. Gràcies, però per desgràcia nostra ningú vol pagar per elles. Però t'agraden? Molt? Si són molt creatives. Moltes gràcies, amiga. I només porten 2 hores a París. I aquell món en París fantàstic. Forma dels seus carrers, la melodia dels seus habitants. I l'encant dels seus artistes m'inspiren. Montmartre és el paradís de la llibertat i de l'amor. Hola, me han dit que busques una habitació? Sí. Vinga, i diga que va, le puedo pagar. Moltes gràcies. Ei, i la meva cartera? Ei, al lladre, al lladre! No, no, no! Eixe no pot ser el motiu pel qual... Què? Parla! Em critiques les meues idees i després no aclarisses res. T'estarà a pensar que la seva creativitat necessita concentració. Hem de ser realistes. Si no podem acabar l'obres, perquè ens fa d'inspiració. Bé, i de pas, un bon compositor i guionista. Doncs jo Tu penso que... aquella, mig metre. Si vull escoltar-nos, vaig al jardí i me'ls compro. Jo m'he dit que... Ja torna, ja torna! Escolteu-la. Ei, col·legues, què fa jo així? Oh, altra vegada. Perdó, necessito una habitació. Em podríeu ajudar? Sí, clar que sí. Calla! Nosaltres som bohemis. No tenim diners. El que tenim és un problema. No podem acabar l'obra espectacular, espectacular. Ei, una cosa. Jo sóc escriptora. I poeta. I també voldria ser bohemi com vosaltres. Espera. Saps escriure? Sí, vull escriure sobre la bellesa, sobre la llibertat i sobretot sobre l'amor. Sobre l'amor? Sí, l'amor. Encara que no sé el que és, perquè mai m'he enamorat. Doncs sí que estem apanyats. Una poetista que vol parlar de l'amor i que no té ni idea. És que aquesta està més boja que nosaltres. Escolta, també saps compondre. És cert? Sí, és clar que en sé. En aquest cas sí que tenim habitació. Però, en canvi, ens has d'ajudar amb el muntatge i creació d'espectacular. Doncs eixa serà la missió per a tots. Serà la nova J.K. Rowling. Seràs la nova escriptora, directora i guionista de la nostra obra. Ha de ser un espectacle espontani, irònic, satíric, sensual. I que parla de l'amor i de la llibertat. I que té la música. Molta música!
Hey, sister, go, sister, soul, sister, flow, sister, hey, sister, go, sister, soul, sister, go, sister. Aquest és el nostre teatre. I aquests els nostres actrius i ballarines. Xiques! Us presento la nova directora i guionista de l'obra, Celine. Hola, guapa. Yo soy Roxanne. Hola. Y estas son las nuevas amigas. Jo sóc Chloe. Y yo soy Clea. I jo, Clara. Eina, ¿qué es esa chica tan guapa que acaba de entrar? Isa és Magui, la primera ballarina de la companyia. Doncs no sé. Pero que m'acaba d'enamorar. Uf. Doncs vas apanyant, xiqueta. No saps on t'has ficat. Vinga, anem que van assajar. Roxanne, no sé si t'has adonat, però aquest espectacle requereix d'elegància i control. Clarament el teu lloc no és el de primera ballarina. Sí, Magui té raó. Has de tenir alguna cosa més que ganes i provocació per ocupar aquest lloc. Sempre he pensat que cal saber què és el teu lloc, Rosa. El de Magui està fora del teu abast. No tothom pot ser una estrella, saps? A vegades és millor conformar-se amb el que tens. El que tinc, Manon? Vosaltres penseu que el vostre petit sort i l'elitisme és tot el que importa. Però saps què? Hitler i Margot ja està veient el meu potencial i no us sorprendria que acabés ocupant el teu lloc, Magui. Això mateix. Saps que no es tracta només de ser la més perfecta, sinó de connectar amb el públic. I de portar l'energia que vosaltres no teniu. I és clar, la gent ho veu. Ja no té massa assajos. Qui és la que realment atrapa les mirades? No us molesta que Roxanne estiga tan a prop del vostre pedestal? A prop? No em facis riure, Chloe. El que us molesta a vosaltres és que per molt que intenteu impressionar amb el vostre estil caòtic, el joc de primera ballarina és meu i el mantindré perquè sóc real. Roxanne només és una ombra que es pensa que pot brillar més del sol. No tothom s'aporta la pressió de ser la millor. Potser Roxanne s'hi pensa capaç, però la realitat és ben diferent. Segur? Mami, saps tan bé com jo que el teu regnat no és etern. Potser abans ningú t'havia fet ombra, però jo sóc així per canviar les coses. I no t'equivoques, el públic no vol veure només la teva perfecció freda. Volen sentir alguna cosa, i això és el que jo aportes. Exacte. No es tracta només de seguir la coreografia, es tracta d'impressionar i de transmetre, i saps perfectament que Roxanne ho fa millor que tu. Tens por, Magui. Por? De Roxanne? No sigues ridícula, Clara. Magui no té competència. No estaria tan segura. Roxanne té tot el que necessites per ser primera ballarina. I al final, la direcció ho veurà. Potser esteu confiant massa en les vostres fantasies. Però diré una cosa, Roxanne. Tu mai seràs com jo. Pots intentar-ho, però no ho aconseguiràs. Perquè el joc de primera ballarina no es guanya només amb visites. No vull ser com tu, Magui. Vull ser millor. I quan tingui el teu lloc no serà perquè seguir les teves regles, sinó perquè he portat algo que tu mai podràs fer! Què passa, sí? Ja esteu bregant una altra vegada. Doncs, però, aquí en ese coral no puc ler Margot. Heu vist el que heu fet? Recordeu que sou totes ballarines de la millor companyia del món. I que juntes heu de fer un espectacle espectacular. Prepareu-vos. Està a punt d'aplegar al teatre un gran empresari que produirà la nostra obra per treure'ns de la fallida econòmica en la qual estem. I com comprendreu, no volem que protagonitzeu cap atxanada. Produirà l'obra que han preparat. Estes 4 xiques. Espectacular, espectacular. Perquè l'obra està acabada, no? Sí, clar que sí. Margot, l'obra serà magnífica, serà singular i apassionant i no faràs parlar d'ella. Això esperem, perquè si no aconseguiu el que prometeu, El vostre futur en el món de l'espectacle s'acabarà per sempre. i aquesta, qui és? És Celine, la nova compositora que ens ha ajudat a acabar l'obra. La seva fama és coneguda arreu del món i els seus
però especialment de tu, Magí. Cap problema, estimada Margot. Eixe empresari que haurà rendit davant la nostra... davant la meua bellesa i talent. No esperant de tu. Endavant! Trau les teus armes de seducció. Necessitem els seus diners. No et preocupes, Silver. Bueno, només m'ha resistit. Xiques, heu escoltat que pretén fer esa gata maula? Magí és capaç de tot per poder ser famosa! Per a desgràcia nostra, Magí és la nena mimada del Silver i Margot. I a més la preferida del públic, la preferida del públic, la preferida del director, i ara, per què no obtindràs favors del ser empresari? Estúpida cortesana! Què passa, Magí? No ves? És que et veig un poc gelosa. Gelosa? De què? De ser una estúpida cortesana? Abans de l'espectacle, de moment a braç de lleva. Mira qui parla! Però si com mai sembla que sigues un robo! Ai, tens disciplina tècnica, però et falta passió. Escolta'm bé. Així tu no eres la protagonista ni mai ho seràs. Tan sols seràs una ballarina espanyola. Xiques, us presenta l'empresari Cristian. Ve disposat a veure el nostre espectacle i apostar els seus diners per nosaltres. Bon dia a tots i a totes. Com ja sabeu, jo sóc qui va posar els diners. Per tant, demane... No, millor. Èxits! Necessito saber on posa la pasta. Soc un empresari, no una monjeta que ha vingut a fer la caritat. Com ja sabeu, no tinc molt de temps, sóc un home molt ocupat. No et decebrem, Cristian. Ara mateix gaudirà del nostre espectacle i de les nostres ballarines. Xiques, Comencem. I believe you were expecting me. Let's dance. When it feels like the world is on your shoulders and all of the madness has got you going crazy, it's time to get out, step out into the street where all of the action is right there at your feet. Well, I know a place where we can dance the whole night away, and it's called the Moulin Rouge. Oh, just come with me and we can shake your blues right away. You'll be doing fine once music starts. Oh, yeah. Dance until the morning light. We can leave them all behind for the rhythm of the night. We can leave them all behind. Look out on the street now, the party's just beginning. The music's playing, a celebration starting under the street lights. The scene is being set, a night for romance, a night you won't forget. So come join the fun, this ain't no time to be staying home. Moulin Rouge is going on, yeah. Tonight it's gonna be a night like you've never known. We're gonna have a good time the whole night long. Oh, yeah. Dance until the morning light. We can leave them all behind for the rhythm of the night. We can leave them all behind. De moment, no començo. Però, si de Margot, mireu l'espectacle en convenç, però amb això soles no en tinc suficient. Però que pagaré, exigeix algun tipus de compensació personal, vostè ja m'entén. Cap problema, senyor. Vostè dirà. Magí, ella és una reflexió. Parlarà amb ella i concertarà una cita. De segur que el seu talent l'enlluernarà. M'és igual. Xiques, ho hem aconseguit! Estrenarem espectacular, espectacular! I triomfarem! Nosaltres tenim talent i força! I moltes ganes de triomfar! Nosaltres
estan per amb eixa pobre poeta. Jo sempre eres així. Deixa-la actuar alguna vegada per totes i mostra la verdadera Magui. Deixeu-me en pau. En això no dona forta si m'hi triomfa. I no deixaré que res ningú m'aparte del camí que tinc marcat. L'èxit. L'èxit. Però, Magui, som les teves millors amigues. Volem que siguis feliç. Xiques, note que la vida se m'acaba. I no puc perdre més el temps. L'amor no està fet per xiques com Però jo. què dius? Segons me deixes estimada eres tu. I ara vingues a veritat. T'has tornat a desmaiar? Com te trobo? Calla. No vull que ningú se n'assabenti de la meva malaltia. Si sap víbora de Roxana ho sap, m'enfonsarà, em trepitjarà i passarà per damunt de mi. I això no ho puc permetre. Seria un fracàs per a mi. Magui, crec que t'equivoques. El més important és la salut, la vida. I si continues així, la perdràs. Escolta-les, que tenen raó. Manon, Cristín, confieu en mi. Jo seré veritats. No ves el que m'ha dit Magui? És que no m'estima, ja hi sé, ho sé molt, però ja no puc estimar. Seri, no et preocupes, tens a aquí a la butxaca. Seguríssim que està fins a les franques per tu. La teva visa? La cripsada. Ja, no ve ningú, no ves que a tu. Segur que no tindràs més lates als teus peus. Segures? Sí. Sat on the roof and I kick up the moss and some of the places where they got me quite cross and the signs they kind. Well, I wrote this song. It's for people like you that you could turn it on. So excuse me for getting but the things I do. You see, I've forgotten if they read or they're blue. Anyway, the things is what I really mean. You're not as sweet as I ever seen. And you can tell everybody that this is your song. And they give me quite a simple. Now that you're gone, I hope you don't mind. I hope you don't mind that I put down in words how wonderful life is. Now you're in the world. I hope you don't mind. I hope you don't mind that I put down in words how wonderful life is. Now you're in the world. Vaja. Aquesta és la nova conquesta de Magui. Pobreta, no sap on s'ha posat i no eixirà viva d'aquesta aventura. Magui et trepitjarà com si fos una sargantana. I després es farà una mica amb la seva pell. Eres una incrèdula i una somiatruides si et penses que la divina de Magui es fixarà en tu alguna vegada. Potser tinguis raó, Roxanne. Però l'amor no és racional. Quan apareix, envaeix el teu ser i a mi m'envaeix. Per algo vives tu i si veure la realitat. Magui no t'estima ni mai t'estimarà. Si no l'oblides, et destrossarà
alcohol. No te la conoces de que ella es superficial. Maggie es una manipuladora, es egoísta. Es el demonio en persona. We are living in a material world, and I am a material girl. Pero es que yo la estime. Com mai he estimat a ningú. L'obra ha de parlar de l'amor. ¿El amor? De l'amor que supera tots els obstacles. La història pot tractar d'una cortesana que es ve obligada a vendre el seu cos per aconseguir el favor d'un ric noble. Tu conte. I d'una jove escriptora que s'enamora d'ella i que vol conquerir-la. Però el conte té un gran poder infeliç que es menja. I ja ho saps. Jo, escriptora? Què et passa? Continua. Deixa en pau. No, una altra vegada no et sentit. Tenim que acabar amb algun espectacular. És impossible, s'ha tornat a extraure. Una estreta, un nat, una botxa. I el que ens hauria d'ajudar a acabar l'obra s'ha enamorat botxament. Celine, has acabat algun fet espectacular? Celine! Ja torna, ja torna. Què passa, Nere? Sí. Has escrit alguna cosa? Per a l'espectacle? No. No, és que és impossible. És impossible, només puc pensar en ella. En la llum dels seus ulls. En la lluitor dels seus cabells. En la cera de la seva pell. És la persona de qui escriure. De la que vull continuar estimant. City of stars, are you shining just for me? City of stars, there's so much that I can't see. Who knows? I felt it from the first embrace I shared with you. That now our dreams, they finally come true. City of stars, just one thing everybody wants. There in the bars and through the small screen of the crowded restaurants. It's love. Yes, all we're looking for is love from someone else. A rush, a glance, a touch, a dance. Look in somebody's eyes to light up the skies, to open the world and send it reeling. A voice that says I'll be here and you'll be alright. I don't care if I know just where I would go, 'cause all that I need is this crazy feeling. A rat-tat-tat on my heart, think I wanted to stay. City of stars, are you shining just for me? City of stars, you never shine so brightly.
tinc diners, però tinc una cosa millor per oferir-te. L'amor. La veritat és que m'agrada quan em parles d'amor. Però has de saber que no em puc enamorar-me. Però com que no et pots enamorar? Si la vida sense amor és terrible, no existís. No ser ningú, això és horrible. L'amor. Crec que amb l'amor per damunt de tot. Per damunt de la fama, de la riquesa, dels diners. Sí, l'amor és com l'oxigen, que ens ajuda a respirar. Jo no necessito oxigen. Vull llums de neu que em facin brillar. Vull enlluernar, seduir, ser la millor dalt de l'escenari. L'amor ens fa enlluernar, l'amor ens eleva a la nostra essència. Si tot el que necessites és amor, És impossible. Vull ser famosa. all you need is love, Això no eixirà bé. all you need is love, all you need is love. Love is just a game. Was made for loving you, baby. You were made for loving me. The way of loving me, baby, is to pay I love you free. Just one night, give me just one night. There's no way, 'cause you can pay in the name of love. One night in the name of love. Praise the Lord. I won't give in to you. Don't leave me this way. I can survive without your sweet love, but baby, don't leave me this way. You cannot be born right now of silence. I look around me and I see it is so no. Some people want to fill the world with silence. Oh, what's wrong with that? I like to know, 'cause here we go. Love mixes up where we belong, where eagles flies on a mountain high. Love makes us like baby of throw lives away for one a happy day. We could be heroes just for one day. You will be me. No, I won't. And I will drink all the time. We should be lovers. We can do that. We should be lovers, and that's a fact. Nothing will keep us together. We could steal time just for one day. We could be heroes forever and ever. We could be heroes
Bé, com m'inventava dir abans que ens interromperen, espectacular, espectacular! ¡Suficient! Espectacular, espectacular, no continuarà! I tot per culpa d'eixa fulana! Maleïda si volen dir vegades que... No, que no pot continuar. L'espectacle és una forma de vida. Sense ella ens morirem. Per mi? És molt enllós. Jo així no hi vaig continuar pagant, perquè així la xiqueta s'ho està passant millor en la poetissa. No, estimat Cristian, Magui no coqueteja l'escriptora. Només assatge, Anem practique... a veure. Assatge? És que creus que sóc idiota? Al contrari, estimat Cristian. Vostè és una persona encantadora, intel·ligent, llesta... I per això sabrà apreciar el gran valor d'espectacular. Expliques. Espectacular d'escenes que capten el caràcter salvatge, satíric i sensual d'esta producció. El espectacle serà magnífic, tremend i colossal èxit. Serà un torrent de sexualitat, de sensualitat, de bellesa. Miren i gaudisca. Serà grandioso que estarà. El que fem avui mai s'ha vist. Serà felicitat. You'll be involved artistically. So exciting, the audience will stop and cheer. So delighting, it will run for 50 years. So exciting, the audience will stop and cheer. So delighting, it will run for 50 years. Fire eaters, electric legs machinery. So exciting, the audience will stop and cheer. So delighting, it will run for 50 years. So exciting, the audience will stop and cheer. So delighting, It will run for 50 years. spectacular, spectacular, no words enough vernacular can describe this great event. You'll be done with wonderment. The hills are alive with the sound of music. So exciting, the audience will stop and cheer. So delighting, it will run for 50 years. So exciting, the audience will stop and cheer. So delighting, it will run for 50 years. Està bé, us donaré una altra oportunitat. A més, segur que Magui estarà encantada de concertar un sopar amb vostè aquesta nit. Estimat Cristian, he escoltat les vostres peticions i estic preparat per a vostè. Molt bé, doncs. Es veurem aquesta nit. Assumet la gran elecció. L'amor no existeix, però els diners i la fama, sí. I no et preocupis, els farem una primera conversa. Però és que esteu bojos o què? És que voleu portar-nos a la misèria? No teniu seny. La vostra bogeria ens enfonserà. Magui, sempre la divina Magui. I nosaltres què? Nosaltres què? Per què es critiqueu? No veieu que estan enamorats? I necessiten viure el seu amor. Per què no heu aquests disgustos i cessats? Més us val no crear més sospites. Si no voleu llançar a perdre el nostre espectacle. No vull que te'n vagis en ell. He destruït tot allò que he lluitat. I no ho puc permetre. Però Magui, jo t'estime, jo no puc pensar. L'amor no pot ser l'entrebanc en les nostres vides. La gelosia tampoc. Però Magui... Tot anirà bé. Veig que estàs sola. On m'has deixat, la meva estimada? Què vols, Roxanne? Vull obrir-te els ulls i mostrar-te que estàs molt bé. Roxanne, estic enamorada de Magui i no necessito ningú més. Però és una fulana que t'ha deixat per un ridícul de la fe empresari i et calles d'una vegada i deixa'm en pau! Està bé. Tot bé.
Siempre serás una perdedora. Y a mí no me interesan los perdedores. Eres volvéis a Buenos Aires. Ya veréis historia de una prostituta. Y un hombre que se enamora. Primero, ya veremos. Después, pasión. Finalmente, asesinato. Celosía, ira, traición, mandadores de aquellos postores. ¡Dices de confianza! ¡No hay amor! ¡No hay celosía! ¡La celosía la torna la mata! Roxanne, you know how to put on that red light. Walk the streets for money. You don't care if it's wrong or if it is right. Roxanne, you don't have to wear that dress tonight. Roxanne, you don't have to share your body to the night. His eyes upon your face, his hands upon your head, his lips across your skin. It's more than I can stand. Why does my heart cry? Feet as I get by. You're free to leave me, but just don't deceive me and please believe me when I say I love Sabeu-la, estimada, que em faré una ballarina famosa. Tot el país. I tots els homes voldran tenir. Per sempre. Si considera això el regat del príncep. Em pensava que no series capaç de vendre el teu amor al millor postor. Gràcies. Gràcies per curar la meva ridícula obsessió per l'amor i fer-me veure la classe de dona que eres.
Marie? Marie? La mala vida té ses conseqüències. I aquesta és la nostra primera ballarina? Calleu-vos! Víbores! No veieu que Maggie està malalta? Si està així, és perquè ja s'ha buscat. No tens gol! Voleu deixar-me discutir? Maggie està malalta. I en aquesta actitud no la xutem. Expliqueu-me, què passa així? Sí, Fer. Maggie està molt malalta. Si no deixa de cantar una vegada, no superarà la següent crisi. Vols dir, Juliet, que té una malaltia greu i si continua així, no superarà la batalla de la vida. Però nosaltres no sabíem res, Manon. És que Maggie ens va fer jurar que no diríem a ningú. No hem de permetre que continuï treballant si volem salvar-la. Però la companyia de teatre i l'espectacle. Això és la ruïna de molta gent. Necessitem trobar una solució. Estúpida cortesana, l'ambició t'ha encegat i la mort t'ha fet feble. Però ara, què farem amb l'espectacle? El farem sense ella. L'espectacle per fi tindrà la passió que li faltava. Veurem qui serà la protagonista i qui la segundona. Dice que li cante les 40 i s'aculana. Maggie, no deus cansar-te. El metge ha dit que és necessari que descanses. Si no fas, la teva vida corre perill. La teva vida com a actriu s'ha acabat. Mira l'espectacle des del pati de butaques i oblida't dels escenaris per sempre. Qui serà l'espectadora? Tu calla, maldita rata de claveguera. Tens la llengua tan esbolada que se te la mossegues te'n venís. Sí, però tu estàs sola i malalta. I jo no. Gràcies, amics. El metge diu que no vaig més. Però no sap l'important que és per a mi aquest espectacle. Per a nosaltres, però, malauradament, hem d'abandonar. No, això mai en la vida. L'espectacular s'ha d'estrenar. El show deu continuar. Però Maggie, la teva salut, la teva malaltia. El show ha de continuar. I continuarà. I jo seré l'ànima de l'espectacle. Another hero, another mindless cry behind the courtside in the phantom mind. On and on, does anybody know what we are living for? Whatever happens, I'll leave it all to chance. Another hard days, another fake romance. Holding on, does anybody know what we are living for?
Senyores i senyors, La compañía de teatro Té el plaer de presentar l'espectacle més atrevit que mai heu vist. El més transgressor i excitant, el més sensual i el més verdader. La seva darrera obra és espectacular, espectacular! Hey, sister, go, sister, soul, sister, flow, sister, hey, sister, go, sister, soul, sister, flow. You met my mother, tiny home, Moulin Rouge, trying to stop from the street. She said, hello, hey Joe, you wanna give it a go? Gitchy, yeah, yeah, da, da. Gitchy, yeah, yeah, here. Mocha chocolate, yeah, yeah. Creole lady marmalade. Voulez-vous coucher avec moi ce soir? Voulez-vous coucher avec moi? Que jutjar i no devien haver-ho fet. La gelosia no m'ha sabor de la veritat. I t'estime, mami. Podràs perdonar la meva fetidesa. S'ha aconseguit. Per primera vegada l'amor em pareix que m'ha repetit. Gràcies a tu he descobert no hi ha res més important en aquesta vida que estimar i ser estimat. Roxana, juntes fem espectacular siga fer espectacular. Tal vegada és el que faltava. No només lluitar d'una contra l'altra, sinó trobar alguna manera de crear alguna cosa més gran. Tens raó, mami. A partir d'ara, només aquí, no rivals. Mami? Mami, què passa? Mami? Mami, què passa? Contesta. Què passa? No podré viure en teu amor. La vida me la rebase quan més vull viure. No, mami, no. Mami, si morir en aquest mateix estat, no tindria por, perquè mai havia conegut la perfecció d'estar així, embolcada en la teva mare, estimant cada respiració teva. El que viure de somni en somni, maleït siga el dia en el
classes com ella va desaparecer d'aquest món. Mentre jo el teatre, continuïm brillant i el diner circulant. Buscant una estelissa de brillar. Però per a nosaltres, aquesta estrella era el sol. Cada vegada que mireu al cel, brillant en la nit fosca. Sentiu pena per les estrelles que ella ha deixat de brillar. Us direu això, perquè quan mireu per primera, per segona o per última vegada els ulls a que estimeu, recordeu que no hi ha res millor en esta vida que estimar i ser estimat. I des que va Rivoli de Bourmat, de París, o del fills de la Revolució, s'adjunten, us diem que mai ningú us lleve la ridícula obsessió per l'amor. Hey, sister, go, sister, soul, sister, flow, sister, hey, sister, go, sister, soul, sister, go. Et me voilà dying on Moulin Rouge, shining a star from the street. She said, hello, hey, Joe, you wanna get it going? Gitty, gitty, ya, ya, ta, ta. Gitty, gitty, ya, ya, here. Mocha chocolata, ya, ya. Creole lady marmalade. Voulez-vous coucher avec moi ce soir? Voulez-vous coucher avec moi? Deciding her mood, oh, she's fresh and up. Boy, drunk, all that my only wine. On her black satin sheets, there's a scent of feeling. Gitty, gitty, ya, ya, da, da. Gitty, gitty, ya, ya, here. Mocha chocolata, ya, ya. Creole lady marmalade. Voulez-vous coucher avec moi ce soir? Voulez-vous coucher avec moi? We come through with the money and it got a little. Straight like the gateway, needed to be wrong, so six for say it was and but I can say it yours. This is good, that's you and I'm sorry. Yeah, yeah. Play high and shoot, get love with the juice for a bite out from the Moulin Rouge. Hey, sister, soul sisters, they hate the throne sisters. Think like we go to the glass and whoa, it's a weekend. Easy, easy, yeah, yeah. Mocha chocolata, Creole lady marmalade. Cause we are living in a material world, and I am a material